Finalitzada la temporada estiuenca, la ciutat de Penhíscola segueix estant present en publicacions i reis socials especialitzades en turisme. Aquesta mateixa setmana, el principal portal d'internet espanyol de reserves d'alojaments, centraldereserves.com, ha seleccionat a la ciutat de la mar des d'una campanya d'enclausament cant per disfrutar durant els mesos de tardor, junt a nou destins més. Penhíscola competeix a través d'una votació que es realitza via Facebook. A tot això se suma la presència de la ciutat costanera del Maestrat en diverses llistes de llocs destacats, tant el referent a les seues plages com al patrimoni local, a més de guanyar força en aquells segments com el turisme familiar. Penyíscola s'ha convertit en un partner interessant per viralitzar els continguts, el que propicia la suma sinergies amb altres destins i amb els mitjans de comunicació asseguren des del Patronat Municipal de Turisme de la Ciutat de la Mar. A pesar que Penyíscola rep a la major quantitat de visitants en el mes d'estiu de juny a setembre, aprofitant les bones temperatures i les condicions de l'enclau del terme, Penllíscola també ofereix un bon nombre d'atractius en la temporada baixa, gràcies a l'encant que proporciona el casc històric, el castell, recintes com el Museu de la Mar i, sobretot, en este temps, el parc natural de la Serra Dirta, entre d'altres. Així mateix, l'agrupació empresarial Agretur ha posat en marxa un projecte a la finalitat de difondre el potencial de la ciutat de la mar en temporada baixa. La campanya està enfocada especialment a esportistes i clubs, aprofitant tant les seues condicions naturals de penyíscola com instal·lacions esportives existents en l'entorn.